I l'espai públic és de tots. L'espai públic, al final, és el patrimoni que tots tenim. És el jardí que tots tenim a la ciutat. I per això és pel que fem, llancem des d'avui, aquesta campanya de sensibilització. El civisme també ha de ser exercit per part d'aquells usuaris dels nostres equipaments municipals, és a dir, gent que practica l'esport en pavellons, doncs això també avançarem en temes no només de manteniment dels propis equipaments, sinó també dels subministres.